Volem una Barcelona diversa, volem una Barcelona que estigui orgullosa de la riquesa dels seus 73 barris, però volem una Barcelona, volem una ciutat. No volem una ciutat fracturada socialment, volem aturar aquesta tendència i volem posar totes les eines municipals i tota l'energia de, dels veïns i de les veïnes d'aquesta ciutat a revertir aquesta, aquesta situació. Tenim un pla en cinc eixos en més de 320 iniciatives i en 1.660 milions d'euros d'inversió per tirar-ho endavant. Tenim un model de ciutat, fem una proposta de pla que ara volem discutir, que ara obrim a la discussió.